La instal·lació Greco Velázquez Inspireu-me parteix d'un intercanvi d'obres entre el Museu del Prado de Madrid i el Museu Picasso de Barcelona. Aquest intercanvi d'obres ens ha permès, d'una banda, ja que deixem de tenir Ciència i Caritat, que forma part d'una exposició temporal al Museu del Prado i que és una peça rellevant dintre del recorregut de la col·lecció, ens ha permès construir o instal·lar aquesta petita mostra dintre del recorregut de l'exposició i que a partir d'aquest préstec de tres obres, una de Muñoz de Grein, una de Velázquez i l'altra del Greco, ens permet posar-les en relació amb altres obres de la col·lecció i explicar la influència o la relació, més ben dit, que aquests tres artistes van tenir en un jove Picasso.